Hola. Hola, Nuri. Què, no ha arribat ningú? No. Oye, jo sóc aquí fa mitja hora, però Això no pot ser, Cada setmana igual. per WhatsApp hem quedat que seríem aquí tots. Mira, tinc una idea. Això ja ho arreglarem ja. Aquesta setmana a adolescents.cat et donarem consells perquè deixis de ser l'impuntual del grup i t'ensenyarem quins són els vídeos més vistos del 2015 a YouTube. A més, entrevistarem a Antonio José, guanyador de la tercera edició de La Voz, i aprendrem com podem organitzar-nos millor i reduir l'estrès. D'altra banda, la Laura Medrano respondrà tots els vostres dubtes sobre imatge i autoestima. Benvinguts a adolescents.cat. Aquí això sembla una casa de barrets més que una redacció. La gent arriba a l'hora que vol, fa els horaris que li sembla, escriu sobre els temes que li ve de gust. No pot ser. Es veu que jo sola no me'n surto, tampoc vull ser una dictadora, vull ser democràtica i per tant he decidit convocar eleccions. A partir d'ara, perquè aquesta empresa funcioni, crec que l'única solució és que trobem un representant de vosaltres que sigui el qui posi en marxa les normes. Però... Les normes, un moment. No ets tu la cap. Estic parlant d'un representant, no d'una directora. Perquè això no està funcionant. Cada dia anem de mal en Jo pitjor. tinc la sensació que ja represento una mica la redacció, no sé si cal. No estic buscant un cap de redacció, o no m'esteu escoltant. Va. No sé, Núria. Algú que posi noves normes que decidireu entre vosaltres, noves formes de treballar. Jo tan sols surtin els articles que han de sortir i les visites arribin als objectius que han d'arribar, ja estic contenta. Clar. Per tant, a partir d'ara s'obre una campanya electoral en la que tots vosaltres podreu passar per aquí i exposar les vostres propostes, la vostra manera de com ho faríeu, la vostra manera de treballar, i entre tots vosaltres decidirem qui és el representant. Doncs posem-nos a treballar. A partir d'ara comencen les eleccions. Ara és l'hora. Pel matí, quan sona el despertador, sembles aquesta escena de la pel·li de la màscara? Normalment ajornes una vegada i una altra l'alarma i acabes fent tard. És un dels principals errors d'anar tard al matí. Hauríem de posar els peus a terra quan sona la primera alarma o bé posar el mòbil o despertador lluny del llit. Un altre consell que ens donen els professionals per ser puntuals és preparar la roba, el portàtil, l'entrepà o tot el que t'hagis d'endur a classe, a la uni o a la feina la nit anterior. Si sempre arribes tard, pots provar de posar-te dues alarmes, una que t'avisi que has de començar a preparar-te i una altra que t'avisi quan has de sortir de casa. Calcula si, per exemple, has de maquillar-te, pentinar-te, preparar-te una bossa d'esport, el que sigui que et podria fer entretenir. En altres cultures, la puntualitat és sagrada, puntualitat japonesa o britànica, que es diu. Proposa't arribar sempre 15 minuts abans de l'hora que hagis quedat. No sempre cal anar tan aviat, potser, però has de preveure qualsevol imprevist, com per exemple que l'autobús no arribi a l'hora i per això potser és millor agafar-ne un que en cas de que falli et doni temps d'agafar el següent i arribar a l'hora. Per acabar, pensa que ser impuntual és una falta de respecte pels altres que sí que ho són. Ells han deixat de fer coses o han fet un esforç per arribar a l'hora que havíeu quedat i tu no ho has valorat. Una de les propostes més interessants que teníem que proposar-vos era adoptar un poni, perquè crec que hi ha moltes discussions sempre, que hi ha molt mal rotllo a la redacció i que si ens ocupem d'una mascota, un cavall és molt gran, per això començarem per un poni, sabrem cuidar de nosaltres mateixos. Després, també he proposat que cada dimarts podríem anar a fer reiki, perquè clar, ve el cap de setmana, el dilluns estem tots de mal humor, i llavors el dimarts ens relaxem, llavors dimecres, dijous i divendres, doncs ara tot millor. Llavors, també ambientadors, que aquí a vegades, com estem tots a la redacció, treballem molt, fa una mica de pestuqui. Però bueno, si fiquem ambientadors, tot anirà bé. Sí, un poni. I, finalment, volia dir-vos que el meu lema és que serem una redacció per la majoria. Si teniu alguna pregunta, digueu-m'ho. Perdó, estic molt nerviosa, he començat amb molt mal peu, però crec que ara he anat agafant confiança, així que si em voleu fer alguna pregunta... Adoptar un poni per ser una redacció més cohesionada. O sigui, aquesta idea d'on l'ha tret? De Disney Channel? Vale. Que els dimarts anem a fer reiki, per desestressar-nos. Quan? Com? Qui ho paga? Vale.
que vol que posem ambientadors. A veure, perquè diu que fa tufo o no sé quina paraula ha dit. Home, si portes un poni encara farà més tufo. És que no t'he sentit res. Parar la calefacció em té aquí tremolant? Hosti, que estem a Vic, que car de fred. Aquí no fa fred, no, car de fred. Després, que vol ser una redacció per la majoria. Si no sap el que és una majoria, no en té ni papa de política. I després, imprimir, que per què imprimeixo? Mira, xata, imprimeixo perquè... I ja no continuo perquè m'estic fotent de molt mala llet. Aquest mes de desembre, YouTube ja ha fet el rànquing dels vídeos que més s'han vist aquest 2015. Any que d'aquí 15 dies ja deixarem enrere. El ball d'aquesta nena de només 4 anys, que es fa dir Heaven King, i les seves companyes ballant la cançó Watch Me, del raper Silento, ha patat a YouTube aquest any. S'ha reproduït més de 116 milions de vegades. Oi que heu pensat que sembla una rèplica en petitó de la Beyoncé? El segueix aquest vídeo un anunci del videojoc Clash of Clans amb l'actor Liam Neeson i té 83 milions de reproduccions a YouTube. Tot seguit ha estat molt vist aquest vídeo d'un pare de família que vol oferir una experiència inoblidable als seus fills i que també sorprendrà molt a la seva dona. Com veieu, la truca i li diu que farà alguna cosa amb els fills i ella diu que endavant. El que no s'espera és tot aquest muntatge. Mare meva! Han convertit la primera planta de casa seva en una superpiscina de boles de colors. Com mola! Això sí, per una estona, esclar. Aquest vídeo, on es mostra que l'amor no té etiquetes, que no entén de sexe, ni de religió, ni de raça, també ha estat un dels més vistos a la plataforma YouTube. I continuem amb 54 milions de visites. Aquest vídeo on Jimmy Fallon demana als seus convidats Will Ferrell i Kevin Hart que participin en un joc, una mena de duel de playback amb cançons com Drunk in Love de la Beyoncé, All of Me de John Legend o la mítica Time of My Life de Dirty Dancing. Got me pere, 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 baby, I want you. Saps que tenim un canal a YouTube, oi? Ja t'hi has subscrit? Te'l recordem. Aquí trobaràs els nostres programes de televisió, entrevistes, reportatges, vídeos anades d'olla i moltes coses més. Si busques entreteniment, aquest és el teu canal. Busca adolescents.cat al YouTube. Bé, moltíssimes gràcies. Començaré dirigint-me a la Núria Codina. Núria, no sé per què has convocat aquestes eleccions, perquè realment no fan falta. A mi se'm va encomanar que jo dirigís aquesta redacció i que jo sàpiga no hi ha hagut cap problema. A mi se'm va demanar més articles, s'han fet més articles, se'm van marcar uns objectius de visites, unes xifres que s'han complert. Senyors, em van dir 500.000 d'usuaris únics. S'han complert. Hem arribat, hem assolit a la xifra de 500.000 d'usuaris únics. Per què credes? Que no ho entenc. Més coses. Línia continuista. És la que hem de seguir. Per què? Us preguntareu. Perquè de moment que jo sàpiga no hi ha ningú que hagi anat a l'atur. Tots esteu conservant el vostre lloc de treball. I us diré més. Som a només un pas d'aconseguir un augment dels salaris d'aquesta redacció. Per tot això demano que voteu Ernest Codina, que voteu la candidatura continuista, perquè adolescents.cat no va malament. I un últim missatge, que el diré en castellà perquè m'entengui tothom que ens estigui veient. Porque es la redacción la que escoge el delegado, el representante escogido por la redacción del delegado. Moltes gràcies. Què ha volgut dir? S'ha liat. Voteu Ernest Codina, voteu adolescents.cat, en sèrio, moltíssimes gràcies. Fuera. És que, de veritat, no pot ser... Us heu fixat que sempre són els mateixos, sempre la mateixa gent, als mateixos llocs, i aquesta actitud conservadora de que no ens moguin de la poltrona. Això no és el que necessitem aquí. Ni seny ni res. El que necessitem és renovar, gent nova, aires nous, no els que diuen sempre el mateix i que sempre són els mateixos i que aquí no s'evoluciona, tot el contrari, miren només pels seus interessos.
això no ens interessa. I no ho dic com a polític i tal, ho dic perquè ho penso així i ho crec així per aquesta redacció. Hola, soy Antonio José, soy cantante y bueno, espero que os guste esta entrevista, que espero que sea amena y simpática. Un abrazo y un beso muy grande. Què pensaves a l'escenari de La Voz? Pues todo el mundo iba con ese miedo, ¿no? ¿Se darán la vuelta, no se darán la vuelta? Vaya batacazo si no se dan la vuelta. Dios mío, qué vergüenza. Pero bueno, una vez que te abren las puertas del plató y te enfrentas a ese escenario, ni piensas si se van a dar la vuelta, ni piensas en si se van a dar la vuelta los cuatro, ni piensas en si te están viendo personas, simplemente te dejas llevar. T'agrada que et comparin amb Pablo Alborán? Él es un grande, ¿no? Él ha conseguido muchísimo en esto. Yo creo que lleva Pablo, ¿no? 5 o 6 años en la música, ¿no? Y ha conseguido algo que muy pocos artistas han conseguido, ¿no? Y bueno, que me comparen con un grande, pues bienvenido sea. Pero no, para nada, yo no creo que me parezca en nada a Pablo. Lo admiro muchísimo su música. Yo creo que Pablo es Pablo y Antonio José es Antonio José. Què ens podem trobar en el teu disc? Yo creo que van a encontrar eso, me van a encontrar, yo creo no, me van a encontrar a mí, van a encontrar mi esencia como yo soy, no hay más, van a encontrar mi corazón y sobre todo pues mi música, que es lo que les puedo ofrecer. Moltes gràcies, Antonio José. Un saludo muy grande, un beso a todos los televidentes y aquí me tenéis para cuando queráis. Hola, bona tarda. No es veu res. No? Jo tampoc. Si s'aixecar una miqueta. No patiu, Escolta'm. És que per no veure res... Ara. L'altra història. A veure, feia temps que no escoltava tantes tonteries a un míting polític. Promeses falses, que no se'n diuen, oi? Propostes. Quines propostes hem fet? Jo vull fets. La Mònica, adoptem un poni. Un poni per què? És que el poni mola. Un poni, una mascota, després diuen ambientadors que fa pudor, el poni farà més pudor. No, home, no. Vull dir, hem de fer servir el cap, pensar. Mònica, imprimir. Soc productora, noia, S'han d'imprimir els plànings, clar, llavors... Estàs perdent un vot, Aquesta entrevista, no, en realitat, és per fer un treball comú per la redacció. Si jo ho porto organitzat, tots sabeu el que heu de fer. Amb seny. Senzillament és això. Bé, dir-vos que m'agraden les altures, que us demano el vostre vot. Em proposo per ser la vostra delegada, veig cares de convençuts. Si algú té un dubte, pregunta, podem anar a fer un cafè i jo, doncs, us ho respondré. Ah, sí? Vale. Doncs s'ha posat nerviosa per aquest cafè. Gràcies. Què passa? Que no podem ser una redacció organitzada amb seny i tenir un poni de mascota? No sé, jo la meva proposta tampoc la veig tan malament. I, bueno, canviant de tema, perquè la Carné em cansa cada dia més, us preguntareu què és això. Bé, doncs m'ho ha regalat l'Ernest perquè, segons ell, diu que em votarà i, bueno, a part que jo crec que intenta comprar el meu vot, que jo no sé si el votaré o no, això ja és una altra cosa, m'ha promès que si surt representant jo ocuparé el lloc de supervisora, que perquè m'entengueu, doncs és ja un lloc de respecte que ja em va tocant, Però bueno, ja veurem com van les coses. Totes les persones tenim un nivell màxim per suportar l'estrès. Més enllà d'aquesta línia vermella pot ser perjudicial per a la salut. Ara bé, a vegades ens estressem per falta d'organització, sobretot quan som persones molt actives, que fem moltes coses diferents i si no tenim una planificació adequada, aleshores patem. És bàsic, per tal d'organitzar-se bé, tenir una agenda on apuntem totes les coses que hem de fer. Deures, visites al metge, sopars amb els amics, alguna tasca de la feina, exàmens, classes d'esports o si hem quedat per jugar un partit de futbol, per exemple. Tot ha d'estar a l'agenda i això ens facilitarà que el nostre cap no tregui fum, intentant recordar que havíem de fer cada dia. També et pots fer un calendari, molt visual com aquest, o amb una app com Google Calendar, per exemple, apuntar-te les coses més importants i demanar que t'avisi un dia d'antelació o una hora abans de l'esdeveniment.
Un altre consell, planifica les tasques que faràs amb les hores que tens. Per exemple, si estàs d'exàmens i toca estudiar, organitza quina matèria estudiaràs de 9 a 10, després planifica un descans i una altra hora per estudiar. O tens un matí lliure de dissabte i has de fer diverses coses a la vegada. Doncs marcar-te que de tal hora a tal hora aniràs a córrer, després aniràs a comprar i després quedaràs amb una amiga per fer un cafè. Un altre consell és acabar les coses que comencem si és possible i no deixar-ho a mitges. Ara estareu pensant, home, i si és una cosa molt llarga de fer i no tinc temps, què? Doncs aquí està la clau, que planifiquem, hem de ser conscients del temps que tenim i triar una tasca que puguem fer o bé dividir una tasca en parts i així, mica en mica, l'anirem fent i acabant. I una altra, planteja't objectius o coses que vols fer, però el més important, pensa com les vols fer. Per exemple, vols fer exercici físic, algun esport perquè t'ho ha recomanat el metge o perquè et trobes millor? Doncs d'acord, agafa el calendari i marca't quins dies podries fer-ne. Planteja't més d'un dia a la setmana i diverses opcions i aleshores fes el possible perquè encara que el dia es compliqui, puguis dur a terme el teu propòsit. Bona sort! Ja està bé del vell periodisme, de l'antic, ens hem de modernitzar. Però jo soc moderna, vale? no? Bueno, el primer, sisplau, Mònica. Perdó. Vale, molt bé. Sí. Vull que fem les coses més modernes. Estava bé com ho fèiem fins ara, però ja no val això. El primer de tot és que hem de renovar els presentadors del programa. Sí. Unes cares noves. Si estaran bé. Gent més jove, més dinàmica, això no pot seguir així, sens dubte. Que fort. L'escaleta de notícies, sisplau. L'escaleta de notícies. Hem de quadrar-la amb els horaris dels adolescents. Això no té ni cap ni peus, el que estem fent ara. No té cap ni peus. Bueno, que com ara són suaus. ja parlarem cadascú. Aquesta és la meva proposta. Una altra cosa per modernitzar la redacció són més vídeos. Els nens no volen llegir. Hem de fer més vídeos, estar a YouTube, més modernitat, més dinamisme i les coses completament diferents. Val? Amb il·lusió. Ho vull veure, no esteu il·lusionats, Sí. Amb il·lusió, vinga, va, És que fa calor. Fa calor. Voteu-me, El que proposen ells no té ni cap ni peus. La Mònica amb les tonteries aquestes. El Roger amb el que diu que no... Perdona, Esther, perdona que talli. Què tal? Com estàs? Bé. Bé, escolta, com bé saps, suposo que ets conscient que estem en un moment important per adolescents.cat. Sí, clar. Estem en campanya electoral. Votacions. Del que surti en l'escrutini final en depèn el futur d'aquesta empresa. Suposo que n'ets conscient. Has de votar, des del meu punt de vista, una proposta sòlida i que realment ofereixi garanties. Jo crec que la meva candidatura ofereix tot això que t'estic dient i per això vinc a demanar-te el vot, Esther. És més, si em cedeixes el teu vot, si me'l dones, jo estic preparant un nou organigrama on hi haurà papers de gran responsabilitat. Així que si tu m'entregues el teu vot, et puc donar un d'aquests càrrecs. D'entrada et puc oferir aquests... Seria com vicepresidenta o una cosa així... Sí, tindràs un càrrec de responsabilitat, serà un bon càrrec, remunerat i, a més, podràs dirigir part de l'equip d'adolescents.cat. De moment et puc oferir aquests llavis de peluix, que una mica són el símbol del somriure que t'acompanyarà si em votes. Una setmana més obrim el consultori d'adolescents.cat amb la Laura Medrano parlant d'alimentació. La primera consulta ens diu: crec que tinc bulímia però em fa molta vergonya dir-ho. Què és el que puc fer? I també ens pregunta: me'n puc sortir tota sola? Efectivament, quan estem parlant de bulímia, quan estem parlant d'anorèxia, resulta que es tracta de trastorns alimentaris i que són malalties i són malalties greus. Amb la qual cosa sí que és veritat que pot fer molta vergonya, pot fer molta cosa explicar-ho a casa, però és importantíssim que ho fem. Per què? Justament perquè són malalties. Per poder-se curar i poder-se recuperar d'un problema com aquest, és necessari i essencial poder fer un tractament especialitzat i per poder accedir a aquest tractament únicament ho podem fer amb l'ajuda dels pares o amb l'ajuda d'algun familiar proper i que sigui major d'edat. Amb la qual cosa sí que t'animo a que si tens aquest problema puguis anar al metge i que sigui el metge el que et faci un diagnòstic i que et proposi un tractament. O sigui que ànim. Gràcies, Laura. Ara una consulta que ens parla d'un dels tòpics que segurament heu sentit alguna vegada,
Ens pregunten, és veritat que fumar aprima? Vale, aviam, aquesta és una creença que últimament, des de fa uns anys, ja comença a córrer entre la gent jove, però és important que sapigueu que és completament fals. El fet de fumar no té cap incidència ni en el pes, ni en l'alçada, ni en altres coses del nostre desenvolupament. Sí que és veritat que quan una persona deixa de fumar té molta ansietat, i aquesta ansietat pot ser que algunes persones la compensin menjant més del compte i això faci que engreixin. Ara bé, no vol dir que el fet d'estar fumant estigués fent que s'estiguessin mantenint en un pes baix. Això ho hem de tenir claríssim. Fumar ni engreixa ni aprima. 4 dies i és Nadal, i no és un dir perquè són 4, 21, 22, 23, 24, i per això hi ha gent que està preocupada. Diu, s'apropa el Nadal i em fa por engreixar-me amb tants àpats familiars i tanta festa. Què és el que puc fer? Haig de vigilar? Menjo de tot? Aviam, sí que és veritat que quan arriba el Nadal hi ha moltes persones que comencen a espantar-se prevenint tots els àpats familiars que hi ha, els quals es caracteritzen perquè hi ha moltíssim de menjar. Una cosa que hem de tenir clara és que pel fet que vingui Nadal i vinguin vacances, això no vol dir que haguem de deixar fer esport. O sigui, encara que siguin vacances, hem de continuar fent esport regularment, uns 2 o 3 dies per setmana. A banda d'això, un consell que et podem donar és que tinguis clar que els àpats de Nadal normalment tenen un aperitiu, un primer plat, un segon plat, un postre. Amb la qual cosa és important no atipar-se només amb l'aperitiu, sinó que hem de tenir en compte que hem d'anar menjant poquet a poquet i que ens arribi per poder fer tots els àpats tal com toquen i sense acabar supertips i molt amb malestar. Fins aquí els dubtes d'alimentació que ens heu fet arribar a través d'adolescents.cat/el consultori. Moltíssimes gràcies, Laura, i fins la setmana que ve. No m'agrada donar voltes, per tant aniré al gra. No m'enrotllaré. Sense més preàmbuls... Sí, doncs t'estàs enrotllant. Però deixeu-lo tranquil, pobret, home, per favor. Ai, Mònica, tranquil·la, que és gran. Una redacció... Calla, Carné, sisplau, perdona. Ha estat molt dur, ara demano perdó. Els polítics hem de saber demanar perdó quan ens equivoquem. La redacció per la llibertat. Per somiar amb una redacció diferent, per deixar de ser un codi de barres, perquè tenim noms i cognoms. Vull una redacció feliç. Vull que vingueu aquí, disfruteu. Vull fer de l'adolescents.cat el nou Google. Treballar amb llibertat. Per això proposo nous drets i menys obligacions. Que aquí tothom ha parlat de moltes obligacions sense parlar de nous drets. Punt número 1. Adéu, poni. No, yo volia el poni. Pablito, que te llamo después, que cuesta un poco aquí, que son mucho de derechas. Sí, vale, te llamo. Treball des de casa. Es pot treballar des de casa, mentre es treballi. Llibertat d'horaris per conciliar vida laboral i personal. Si tenim canalla, que puguem estar amb ells, créixer amb ells, tot amb ells. Salaris, els que facin falta per equiparar-ho a la mitjana europea. Ni per sota, ni per sobre. I per acabar, una frase que va dir el rei de la revolució, Fidel Castro, "Be water, my friend". Be water, my friend, el Castro. Mare de Déu. Hòstia, quin tio. És que les propostes són bones, però no sap d'on ve. Sí que es pot, sí. S'ha vist això, una empresa que es pugui treballar des de casa, on no hi hagi un control, on tothom foti el que vulgui? O sigui, no em sembla gens seriós, em sembla descabellat i poc propi d'una empresa d'entre les més ben situades de l'àmbit d'internet, que és el nostre al capdavall on treballem. Per tant, escolta, no sé, això no és seriós, no és seriós. Està bé veure que les celebrities que més brillen a les catifes vermelles també són d'aquest món i es mostrin naturals, sense postissos, ni vestits caríssims, ni talons, ni maquillatge. La primera és Eva Longoria. La veiem en posició relaxada, sense gens de maquillatge i fins i tot amb la cara una mica brillant. I aquesta, sabeu qui és? És Laura Pausini. Cameron Díaz segueix sent una rúbia canyón, tot i no portar ni una gota de maquillatge. Amb ella hem flipat i molt. No perquè vagi sense maquillar, sinó perquè no ens té gens acostumats a veure-la sense anar disfressada. Lady Gaga. La guapíssima Julia Roberts també es va afegir a la tendència. Acabem amb una dona que aquest 2015 ens ha tornat a sorprendre. Ha canviat molt l'aparença físicament. Adele al natural. Guapíssima. Podeu aixecar-vos i dipositar la vostra butlleta. Roger Carandell. I Vinyals. Núria Carné. Seny. Esther Arroyo. Mònica Vinyals. Per la majoria.
Ernest Codina. Doncs comencem amb el recompte de vots. Carner. Roger. Roger. Carner. I Roger. Doncs amb el 100% dels vots escrutats, el nou representant d'adolescents.cat és Roger Carandell. Em sembla tot ben injust que ho sapigueu, perquè he fotut un discursaco, senyors. No entenc, de veritat, on voleu portar la redacció. No ho entenc. Carner, em sembla molt fort que no m'hagis votat, perquè jo t'he votat a tu. Anda! T'he votat a tu, Però si tu m'havies dit que votaves a mi, no? No, m'havia votat a mi. Perquè com vols que em voti amb el discurs que has fet? Lamentable. I Roger, per què li has votat? I ara, per això ha guanyat el Roger. Va, gent! A treballar. Això és l'apocalipsi, nens. Això és l'apocalipsi. Sí. A todos. O sea, Carné está llorando. Y Ernest ni un voto. No estoy llorando. Ni un voto. No, Podríamos pactar. No vamos a pactar nada. Te llamo, sí, sopamos hoy, gracias. Ho heu vist, la política és justa, posa cadascú al seu lloc, guanyador absolut, majoria absoluta, no fa falta pactar ni res, i el perdedor absolut, l'Ernest Codina, que mireu on acaben els regals dels perdedors a les escombraries. La setmana que ve, programa 26 d'adolescents.cat. Visca la República. Yeah.